Sí, sabíem que venia un camp molt complicat, no? Amb un equip molt exigent i bueno, nosaltres sí que a la primera part crec que hem generat alguna ocasió més com per fer el gol, la segona part sí que ha sigut un partit més obert, tu a tu, i a nivell d'estratègia crec que potser també en alguna acció haguéssim pogut posar-nos per davant del marcador, no ha sigut així, i després al tram final, els últims 10 minuts, que és quan millor estàvem, crec que bueno, l'expulsió ens ha condicionat i hem hagut d'estar els últims minuts defensant. Nosaltres sabem, no, que venir aquí és d'una gran exigència, nosaltres avui ens hem hagut d'exigir molt, sí que bueno, hem trobat espais per dins, hem atacat per fora, crec que en moltes fases del partit hem pogut estar millor que ells i ells no han estat còmodes en pilota, que això és el que volíem nosaltres també, perquè sabem que ells en pilota fan mal, i a partir d'aquí doncs, bueno, sí que el partit s'ha desencadenat així i ja et dic, hauríem d'haver aprofitat una mica més les ocasions que hem tingut. Vas amb la sensació que crec que haguéssim pogut treure més rèdit. Jo crec que en línies generals hem fet més bon partit que l'Hospitalet i si algú havia de guanyar havien de ser nosaltres. Recordo una ocasió en tot el partit que ens fan ells, ens generen. Crec que l'equip ha estat molt madur en tot moment, crec que és un dels passos endavant importants que hem fet respecte a temporades anteriors. I l'equip, ja et dic, en fases hem estat molt bé en pilota, en fases hem estat més bé, hem tingut que controlar més a nivell posicional, però realment crec que l'equip ha fet un molt bon partit. Marxo content per l'actuació dels meus jugadors, no tant poder pel resultat. És molt fàcil dir-ho des de fora, però les cames també pesen, un esforç terrible durant tot el partit. Crec que no és la paraula ambició, però sí que ens ha faltat una mica més de punx, perquè crec que bueno, més saber jugar i gestionar aquesta superioritat que hem tingut els últims minuts, però realment no tinc res a retreure als jugadors, vull dir, no, han fet un gran partit, crec que ens mereixem la victòria, però bueno, un punt que sempre és bo sumar, a més hem de tenir en compte que davant no hi tenim un equip qualsevol, sinó que teníem un equip amb majúscules, un equip que lluitarà per l'ascens directe, per tant, satisfets hem d'estar. Ara mateix no sé res, jo sé que tenia un trau al cap, ha anat al metge, esperem que sigui el mínim possible, però bueno, sempre m'estiu més fer canvis a nivell de futbol, no per un tema de lesió, donar-li ànims i molta força i segur que no serà res. Ens agradaria escoltar les teves valoracions del partit i si consideres que el punt avui aconseguit aquí al Municipal de Tona és un bon punt i quina valoració fas. Sí, al final el fet de quedar-nos amb dos jugadors a falta de, no sé si ha sigut 10, 15 o 20 minuts, sí que és cert que hem de valorar aquest punt perquè és el que dic jo. Ens hem quedat amb un jugador menys i és un camp molt complicat on l'altre ens juga molt bé i això que et dic, el punt, malgrat el resultat del 0-0 és positiu perquè això, ens hem quedat amb un jugador menys i ja podem ser positiu.